Jan, què farem aquesta tarda? Algo xupi-xupi? Ah, ja sé, podríem anar al Saltó. No! No? No és xupi-xupi. No és xupi-xupi anar al Saltó? No, No? no. Què és, doncs? I no punxen. Ens ha sobrat mitja bossa de les vesses que vam comprar dels coloms de Barcelona. I hem pensat que aquesta tarda podríem anar a alimentar els coloms de Mataró. No sé si deu ser molt nutritiu. Aquesta és la cara del Jan quan està dormit. Com si no hagués trencat mai un plat. Encara té els llençols enganxats. És la calma abans de la tempesta. Quan el despertem, ja no hi haurà marxa enrere. Serà un terremoto. Oh, no veig la butxaqueta. A veure... Està aquí, carinyo. És que té un botonet. Tenim les vesses pels coloms? Sí! Anem a donar a menjar als coloms? Sí! Bien! On anem? No sé. A donar de menjar? Els coloms a Mataró. Vale. El año pasado no la sacamos. ¿Te agrada? Sí, ¿no? Sí. Es que pasó la sí. Sí, al servicio. Qué guapo eres, mare. Ja hem arribat a plaça Santa Maria per alimentar els coloms. Però tenim un problema. Encara no hi són. No sé. No ho sé. Anem a buscar-los? Sí. Vinga. Adéu, adéu, adéu. I hem trobat els coloms. N'hi ha 3. Un s'ha amagat. Anem a repartir les vesses a veure si s'atrapen. Vinga, deixa tirar-los. Una pinya. Ara els hi vols donar pinya? Sí. Bueno, vale, va. Així s'ho mengen. Oh! Quitas! Ai, no s'enteren. Jan, què els hi passa als coloms de Mataró? D'així ara. Eh? Que t'estàs menjant la pinya dels coloms? Què els hi passa als coloms de Mataró, Jan? No sé. No s'enteren, oi? No. Què els hi passa als coloms de Mataró? I dono peixes, ¿vale? Perquè això no agraden. No els hi agrada la pinya? Sí. Vale. Hem trobat una casa molt rara. Té tot el primer pis de vidre i fusta. Quines coses. Estem investigant una part de Mataró que no coneixem de res. A veure què. És l'aventura. Hem descobert un parquecillo aquí amagat. Anem a veure quina pinta fa. Quins nervis. Li ha agradat. El Jan ja és un nen gran. Fa servir un columpio sense respaldo. Acabem de descobrir on som. Som aquí, a la Torre Caixa Laietana. Collons, que lluny que hem anat. Aquesta? Mira. Un altre platit. Tot i que estem a mitjans d'abril, ja hi ha gent jugant a vòlei, banyant-se, prenent el sol... I és que avui fa un dia estupendo. Ui, que he trobat una piscina, nene. A veure, explica'm això. Com pinta Bibi, he trobat una piscina, ¿vale? Ah, sí? Sí. Vale.
Doncs ja li direm. No, no posem blanc i marrón. Que sí, que no, que sí, que no. Vas a dir que no hi arribo, que sí. Vale. Què fan aquests senyors? No sé. Que ballen. Sí, Que t'agrada? sí. Molt, oi? Està al·lucinant. Bueno, sembla que ma germana es va carregar la rajola entrant amb el cotxe, devia arribar borratxa o alguna cosa, i ara el meu pare i el meu fill l'arreglaran. Jo ho gravaré. Mira, veus? A veure... Mira. Sí. Veus? Molta cola aquí, molta. Tota? No, tota no. Com estàs amb els vídeos? Vaig a comprar el pastís i compren com nou. Vale, i ara Vale, passes al raspallet. ara passa el raspall així i netejo tot. A veure ben net, que s'hi ha de posar pasta. Frega més. Així amb la mà. Molt bé. Vale, i ara posa l'altre, tu solet. Ara posarem l'altre, Vens si va bé l'altre. Molt bé! Molt bé. Va. Molt bé. Vale. Bueno, ha quedat tremendo. Ja què hem de fer amb les pedretes que hem portat? On les posarem? A veure, on les posarem?